Hola, en Miquel Iceta i en Salvador Illa es coneixen. Ambdós han estat dirigents simultàniament del mateix partit. En aplicar-se la llei Z, aprovada el 2021, els interinatges de l'ICS passen de ser indefinits a durar només 3 anys. És la conseqüència pràctica que hem tingut de la llei Z. Es posa en marxa un procés d'estabilització que té com a objectiu marcat per la llei d'aconseguir el 92% d'estabilització dintre de totes les administracions públiques, naturalment també l'ICS. Com a zona intersindical, estem disposats a fer complir la llei, fins i tot portant l'ICS als tribunals en compliment de la llei, que els mateixos Iceta i Illa van comprometre's a complir. Si no ho fan, estaran perjudicant a tots els professionals de l'ICS. Us demanem ajuda, us demanem que participeu en la campanya, us demanem que feu la petició, perquè la primera acció que farem serà demanar al tribunal que demani a l'ICS quants professionals han demanat aquesta mateixa petició. I veuran que no és una part només que ho està demanant, sinó que és un conjunt de professionals important de la sanitat pública catalana. I això és el que ens donarà la força per guanyar. Us esperem i us animo a tots. Participeu tant com pugueu i segur que ens en sortirem, guanyarem i aconseguirem aquest 92% d'estabilització a l'ICS, que és el que tots desitgem per la gent que ha aprovat les places en fase 2 i fase 3. Moltes gràcies, salut i força.